els exvots són peces, bueno, també se'ls diuen presentalles i quan són exvots pintats miracles, i es tracta d'objectes que representen o agraeixen un favor diví i que estan penjats a una paret d'una ermita o a vegades al sostre. Són espais que les ermites o les esglésies reservaven als exvots, que són les sales d'exvots, i la gent, com un agraïment o una petició, ho portava a l'ermita. El que és interessant és que normalment, en el cas dels exvots de cera, o sigui, els exvots pintats normalment recreen la situació en què s'ha donat el favor diví, i en canvi els exvots de cera estan molt més encarats al concepte de malaltia, perquè acostumen a ser la part del cos de la malaltia que vols que se't curi o que se t'ha curat, miraculosament, entre cometes, i ho portes a l'ermita. Els més antics, els Països Catalans, daten del segle XII, a Montserrat, i tot i que s'ha anat perdent, evidentment, sí que penso que és interessant com tenir aquest record d'aquest moment. I el que em sembla xulo dels exvots és que no passen com per un filtre de vi, no és que tu els portis al capellà que fa un ritual amb ells, simplement és molt des de la necessitat personal d'anar allà i penjar-ho a la paret. El meu cosí. Era una mica escanyolit però fort. Jugava a futbol i vaig pensar que tindria un bon peu. Si més no, era el peu més útil que tenia a l'abast. Després vaig fer mans, braços, cors, ulls, orelles i altres objectes impensables. No és difícil, però és entretingut. El meu cosí no parava de fumar. No li agradava tenir els peus atrapats en un piló de guix. Un cop fet, tenia entre les mans un peu perfecte de cera. El que és interessant és que a través de l'exvot també pots fer una mica un anàlisi històric de moments crucials, en aquest cas dels Països Catalans, no? Doncs moments que hi ha guerra, evidentment, els exvots exemplifiquen molt clarament els problemes mèdics o derivats de la guerra, o el moment, o per exemple, ell m'explicava que hi ha un moment que es fan molts exvots que són pits perquè hi havia un problema molt greu de que es morien els nens amb l'alletament. La veritat és que des de petita, no tinc una tradició religiosa molt forta, però des de petita, per una qüestió de territori, d'haver-me mogut i haver, bueno, fet excursions i així per Catalunya, sí que és veritat que tenia el record d'haver-ne vist a ermites. I, o sigui, un interès més artístic que religiós, evidentment. I es va donar la casualitat que al Pirineu Aragonès em vaig tornar a veure i em va com xocar i em va portar tota una història de records. I llavors jugo una mica amb el motor de ficció-realitat i llavors vaig fer un cor com per demanar, que en aquell moment era una necessitat que podia tenir, i vaig pensar que era maco com comportar-ho molt a lo personal i viure jo l'experiència de fer un exvot i portar-lo. I a partir d'aquí em va generar altres històries, no? Però llavors la primera part d'exposició, que són els vídeos que recullen una mica això, és que vaig fer un cor de cera i el vaig portar a Montserrat. I llavors, arrel de fer això, vaig fer com la translació més artística, no tan vivencial, d'imaginar-me què portaria la gent avui en dia a les parets d'una hipotètica ermita no religiosa. Llavors, una mica l'exposició el que vol és portar cap a una visió més contemporània un objecte que és tradicionalment popular i treure'l com de la vessant religiosa i fer una mica la crida de, ja que no creiem i que realment no creiem que vindrà un Déu i ens ajudarà, la majoria de nosaltres o de la meva generació, doncs demanar i exigir a qui sí que realment ens pot solucionar coses, les coses, no? Perquè també estem com una mica adormits en aquest sentit.